Tots els implicats en ajudar en la internacionalització, asseguradores, financeres, empreses de logística i transport. És a dir, en definitiva, el que volem també és que hi hagi més formació per a totes les empreses, les xicotetes i mitjanes empreses que també puguen tenir aquesta capacitat de poder internacionalitzar-se o, a més, exportar en el món global que estem vivint. I sobretot el que sí que volem és que estiguin formades per a poder eixir amb tota facilitat. Ahir també és important aquesta col·laboració en totes les antenes que tenim per tot arreu del món, aquesta col·laboració que té la Direcció General d'Internacionalització amb l'ICEX, que fa possible que les nostres empreses, el nostre empresariat, quan vaig a aquests països, tinga algú que els pugui conduir. I, per tant, és importantíssima aquesta col·laboració. Ja ho ha dit, serà en Fira València el 29 i 30 de juny, és a dir, aquesta mateixa setmana, i anem a tindre una diversitat de participants i de conferències. Es parlarà de comerç electrònic, d'assessorament, de mercats de rellevància, 56 conferències. Estaran presents les 21 delegacions d'IBASE en l'exterior, 19 associacions d'exportadors i 19 associacions empresarials, 17 empreses de serveis a l'exportador. En definitiva, el que volem és arribar a tots els implicats i els que vulguen implicar-se en el món de la internacionalització. Per tant, pensem que aquest congrés és un congrés important per a millorar, si cap més, econòmicament en l'àmbit de la internacionalització i exportació en aquest món que estem vivint.